Jo era i sóc addicte a l'alcohol. Jo vaig començar a beure, diguéssim, amb una certa força i amb una certa consistència a partir dels 25 anys. En el qual havia sigut la meva perdició. Era la madura de tot el dia, no? No era d'una borratxera, una cosa, sinó que jo havia constantment. Els símptomes bàsicament eren veure que era el que més bevia dels grups socials que freqüentava i també veure que sobre mi l'alcohol tenia uns efectes diferents que la resta de persones. El consum era sí o sí, em vingués de gust o no em vingués de gust. És com que el cos t'ho demana. I era això el que em va donar compte que aquí hi havia un problema greu. No saborejar una copa, sinó estar pensant en la tercera. No necessitava beure sempre, per exemple, jo no he sigut un bevedor de matins, ni... però, i és una cosa que caracteritza els alcohòlics, és que un cop havia començat no sabia parar, no sabia o no podia. Un dia que vaig començar a tremolar molt, no? Que no podia parar, em van dir que era un síndrome d'abstinència, perquè o sigui, hi havia tant alcohol en el cos, diguéssim, que ho necessitaves per sentir-te bé. El cos em demanava la droga. Després d'episodis, un estiu dur en l'aspecte alcohòlic, dur amb problemes amb la parella, amb problemes amb la família, etc. I arriba un moment que dius o et diuen, o no sé exactament com funciona, que dius, bueno, això s'ha d'acabar. I amb l'ingrés, clar, primer que fan és desintoxicar-te. I aleshores a mi no m'ha costat, ja que el cos està desintoxicat, no? Bueno, no m'ha costat, costa, és una addicció, no? Però vull dir, des del moment en què ja treuen l'alcohol del cos, doncs em va ser prou fàcil, no havia de ser només mental, no? El que jo no podia combatir era amb el que necessitava el meu cos físicament per tirar endavant. Et dones compte de que el primer que t'has de ficar al cap és que el deixar de beure és per sempre. Això és molt dur. Imaginar-te la teva vida sense alcohol, quan ets alcohòlic, és molt dur. El que sí que ho parlo amb el psicòleg, dic, quan aquesta paraula dic, mai més em tornaré a prendre una copa de Rioja, em desespera, no? No he fet el grup de teràpia. No he pres medicació. Ho tenia molt clar. No vaig necessitar aquest tipus de suport mèdic. Si jo estic prenent una de les medicacions és l'antabús, que és un medicament que si prens alcohol et mors. I després sí que vas al centre, crec que al començament era cada dia, després era cada 3 dies, i després hi és teràpia grupal un cop per setmana. Això és tot el que jo he fet durant un any, i encara continuo amb les teràpies grupals. A mi em va molt bé la teràpia perquè et recorda que estàs sempre en perill. És un toque, i va molt bé en aquest sentit. Fa que no bec 4 anys i 8 mesos. No he tingut cap recaiguda. Clar, aquests anys he conviscut amb l'addicció, sí, perquè l'addicte al final no deixa mai de ser-ho. Si deixés de ser-ho seria fantàstic. Recaiguda, això que diguis, bueno, comences i tornes a estar en l'espiral, no. Jo he cucatejat 2 cops durant un any. La primera copa, després de no beure, és escarosa. És dolenta. T'agrada la tercera copa de vi. Clar, això és un perill. Perquè després de la tercera va la quarta. I tu no pots perquè tu no tens aturador. Els anys de consum, doncs, recordo bons moments, però recordo molt mals moments. De fet, una cosa que jo faig servir molt, i clar, cadascú és com és, i jo si algun dia penso, hòstia, ara em fotaria una copa de vi, immediatament, com un reflexe, penso en situacions dolentes que m'ha generat el consum alcohòlic. És com un mecanisme i llavors se'm treuen immediatament les ganes o sigui, el desig d'aquest consum. Ara dir-li a algú
tens un problema amb l'alcohol, no ho diria mai. Mai. Li diria a algú, mira, jo he passat per una teràpia i m'ha anat molt bé. A mi m'ha anat molt bé. I si vols t'acompanyo, tot el que podria fer. El primer que li diria és que si no vol, és igual, ni teràpies ni medicacions, el primer és voler. Si tens clar que el no beure és per sempre i que és una eina perquè visquis millor, tens molt guanyat. És molt difícil arribar a dir, vale, pues això va així, va així, però tens molt guanyat. Però bàsicament el que t'has de posar al cap si vols deixar de beure és que viuràs molt millor. Això és indiscutible.